la guerra del Vietnam als Estats Units, hi va haver molta gent que se'n va donar compte de que estava en contra de la guerra, se va manifestar, però veia que això no bastava. I se'n van donar compte que a la vegada que se manifestaven, els seus estalvis estaven contribuint en aquesta guerra. L'objecció fiscal en realitat és un acte de desobediència civil. Estem desobeint una llei. És una manera en la qual deixem de contribuir en els nostres imposts a quelcom que ens pareix que no hi estem d'acord. En aquest cas serien les despeses militars. Nosaltres tenim la nostra declaració de renta i ens surt una determinada casella, que és 741, que és on figura la nostra base imponible de la declaració de renta. Calculam el percentatge que l'any anterior va anar de fens i me la descompte a una altra casella, que és la casella de les desgravacions. Jo la casella 752 me descompta aquest import. El que faig amb aquests doblers és ingressar-los o donar-los a una entitat que pot ser de tipus social, de tipus educatiu, de tipus cooperatiu, de tipus ambiental, etc. Qualsevol tipus d'entitat, jo li desvio aquests doblers. Per exemple, hi ha gent que no està disposada a pagar la monarquia, hi ha gent que no està disposada a pagar l'Església, hi ha gent que no està disposada a pagar el deute. Per tant, sí que és cert que hi ha gent que ha fet una objecció fiscal, o pot fer una objecció fiscal molt més ampla, que inclogui tots aquests conceptes, de forma que arribi a deixar de pagar i, per tant, desviar fins i tot un 25%. Només hi ha multes i despeses si nosaltres deixem de pagar amb ànim d'amagar qualque cosa, és a dir, de defraudar. Nosaltres això ho fem en total transparència, per tant, el màxim que ens poden fer és reclamar-nos allò que no hem pagat. Perquè nosaltres creiem que avui en dia, i donades les condicions de crisi, les retallades que ens estan fent, hem de donar una passa més a el que està molt bé que ens hem de manifestar, que ens hem de queixar, però hem de canviar hàbits de la nostra vida, i un d'ells és de l'objecció fiscal, altres poden ser de la banca ètica, poden ser del comerç just, poden ser de Som Energia com a cooperació. És a dir, hi ha moltes passes que jo crec que hem d'anar fent, diríem, per fer canvis en la nostra vida i no contribuir, diríem, a el que està passant ara.